Bé, per començar m'agradaria referir-me al text curatorial de Vicani Aranduro, que quan es refereix a l'exposició Reproductibilitat 2.0 diu que aquesta exposició pretén analitzar l'evolució de la imatge d'una època on les ideologies, el compromís polític-social i les qüestions d'identitat tenen la base de l'experimentació. I després afegeix, més endavant, film col·lectiu del grup de treball ens aproxima a la situació sota la qual es va reunir una sèrie d'artistes catalans compromesos en la lluita per la llibertat política i d'expressió mentre vivia i governava el dictador Franco. Bé, el treball que podeu veure a l'exposició de baix, no? Dic bé, és a baix, sí. L'exposició de baix, que representa el grup de treball, és un, com molt bé indica la seva la cartela, és un film no sonoritzat, és un film no muntat, o sigui, és un seguit de bobines que es van per uns certs avatars de la casualitat, jo mateix vaig poder guardar a casa meva i després, a l'any 1999, quan es va fer una primera recopilació dels materials del grup de treball, es va trobar aquest material, part positivada, part negativa, encara de sense, i es va decidir no muntar, no sonoritzar i presentar-lo aquesta versió de 42 minuts que podeu veure més. Bé, aquests treballs que avui us parlaré formen part d'una autoria col·lectiva d'una vintena d'intel·lectuals i artistes catalans de procedències molt diverses, molt heterogènies, docents universitaris, pintors, cineastes, músics, dissenyadors, en total una vintena. O sigui, quan darrere de l'expressió grup de treball venen els dos punts i després s'acostumaven a posar el nom dels que participaven en aquella activitat. I sumant totes aquestes autories individuals que formaven el col·lectiu grup de treball, són una vintena, de les quals cinc eren dones. És aquest grup que va treballar durant quasi 3 anys, els darrers anys de la dictadura franquista, després ja en parlarem, l'últim treball coincideix amb les darreres execucions que va fer el règim franquista, amb Chiqui i la seva companyia i els seus companys, i queden ja les darreries de setembre, abans de la mort del dictador al novembre. I que aleshores el treball sí que hi havia una fita comuna, que era treballar l'àmbit de les arts visuals d'aquest moment. Bé, era una autoria col·lectiva, com deia, molt disposada a l'acció, oberts a la polèmica, sempre a punt per fer textos. El grup de treball ha elaborat de l'ordre de 30 textos diferents que en aquest catàleg, això és la fotografia de la coberta d'un catàleg del 99, estan reproduïts en català, no estan traduïts al castellà i tampoc a l'anglès, que seria una de les il·lusions dels que van formar aquest grup, que els textos es poguessin traduir al castellà i a l'anglès, que és una cosa que té un cert pressupost, perquè eren alguna així com 50.000 paraules, em sembla. Bé, moltes vegades aquest col·lectiu anteposava
la intervenció política i social a les praxis individuals i sempre al fil de la sempre arran de la marginació i de la integració al sistema. Fixant-nos en la pel·lícula que hi ha a l'exposició, aquí es pot veure una mica aquesta dualitat praxis individual, praxis col·lectiva. A baix són quatre parts que constitueixen aquests 42 minuts i són parts individuals d'un projecte que es va fer fent una convocatòria postal, és a dir, els companys enviaven el projecte de la seva part per escrit i aleshores un equip de producció realitzava el treball. El que passa ja que el treball no es va acabar, no es va sonoritzar, no es va muntar, etc. Són la taules. Jo crec que és interessant, i això és el que una mica volia presentar-vos avui, és veure quines van ser les tipologies de creació i de producció i de distribució que van marcar l'existència del grup de treball. Perquè és aquí on crec que hi ha uns certs aspectes interessants, més enllà del fet del seu compromís polític que queda demostrat amb els textos, queda demostrat amb els treballs i queda demostrat que alguns dels membres del grup de treball es van passar bastant temps a la presó, però el fet de les treballs. Bé, entre 1973 i 1975 va ser revelant la producció del grup de treball perquè penso que es van expandir unes tipologies de treball, o es van començar a donar unes tipologies de treball que no eren habituals, que no formaven part del repertori de les arts plàstiques d'aquell moment. I nosaltres, el grup de treball, va proposar tota una sèrie d'activitats i una sèrie de treballs que oferien aquestes possibilitats. Aleshores, veurem si això que va oferir el grup de treball formava part de la resposta d'una urgència col·lectiva, que aquest seria el títol que proposo per la setmana d'avui, és a dir, era una urgència col·lectiva l'aparició d'un grup d'una vintena d'intel·lectuals procurant remarcar el compromís de l'art amb la situació sociopolítica del moment. I això una mica després us demanaré si una vegada si fem la intervenció us demanaré el vostre parell. També, si teníeu alguna remarca a fer, per favor, feu-la. Bé, aquí aquesta... Això és un dels primers treballs que va fer el grup de treball, que era que es van proposar cada dia treure, en els anuncis breus, treure un anunci, que aquí encara, i per això ho poso al principi, no teníem aquesta consciència col·lectiva de grup, aquest abandó provisional, l'abandó de l'autoria individual envers l'autoria col·lectiva. Aquest que veieu aquí, no sé si ho podeu llegir bé, és el d'Antoni Bustades i diu: por temporal ausencia del país interesa información directa sobre la realidad del mismo. Visitas de 5 a 7 o escribir montadas, comercio 64, Barcelona, Barcelona 3, teléfono tal. Em sembla que va telefonar la persona i no ho havia entès bàsicament. Bé, aleshores...
Vaig una mica, a poc a poc, perquè no és el meu ordinador, ara m'ho trobo una mica estrany, de demanar-ho, però no em disculpa. Bé, ara parlem de les tipologies. Una de les tipologies que va utilitzar el grup de treball va ser aquesta que em podien dir consulta, auscultació, prospecció, amb o sense enquesta, que em va fer vagues. I una d'aquestes prospeccions que va fer va ser que, per correspondre a una invitació que va rebre el grup de treball de l'any 74 per intervenir en una activitat que feia l'Institut Alemany de Madrid, que coordinava el professor Simón Marsanquil, va ser anar uns dies abans de Madrid i fer una enquesta a les galeries d'art de Madrid. Que, com podeu veure, aquí ara veiem la fotografia que estem veient. La fotografia que estem veient és de la set de la... quan es va presentar, no sé si encara ho és, però es va presentar a la col·lecció del Museu Centre de Reina Sofia de Madrid. El fons, la paret i el mapa que vam fer servir, on vam marcar cada una de les galeries que vam entrevistar. Dintre de la vitrina hi ha els qüestionaris que van omplir cada una de les galeries, els hi deixàvem el qüestionari, les galeries ho emplenaven, després el anàvem a buscar, i també algunes entrevistes que vam fer, que aquí es podien escoltar les entrevistes. I aleshores, diguem, aquí el grup de treball tenia una funció d'observació de l'entorn o de detenció, d'indagació, d'exploració mitjançant l'anàlisi del context predemocràtic que hi havia i sobretot en relació al museu. Aquest treball, per la majoria dels treballs del grup, són tots al Museu Magna de Madrid i quasi tots al Reina Sofia de Madrid, Magna de Madrid. Sí, Magna de Barcelona i el Museu Nacional Reina Sofia de Madrid. Bé, una segona tipologia. És la de documentació. Parlar de documentació en l'art conceptual i en l'art i per tant per ampliació en l'art contemporani és molt complex, no? I és un tema que fa parlar de documentació, perquè el primer pot ser relatiu a tota mena de documents relacionats amb una producció. O, segon, és la derivada de la necessitat de conèixer un treball que generalment comporta un procés específic de documentació. O una tercera forma, que és la que nosaltres vam encetar, o crec que vam encetar, que és que la documentació elaborada es converteix i es considera per se com el producte artístic, com el fet artístic. I això ho vam fer diverses vegades. Una de les vegades que vam fer va ser en aquest treball que esteu veient, que es diu Recorreguts, i que es tractava del següent. Durant aquests anys es va produir a Catalunya un fenomen que va ser l'Assemblea de Catalunya. Aquesta Assemblea de Catalunya era un lloc on hi participàvem. La seva finalitat era el diàleg, era l'intercanvi d'informacions
no solament les forces polítiques, sinó també forces sindicals, el que ara diem, que en aquell moment no es deia societat civil, també, organitzacions, col·legis professionals, etc. I aquesta, l'Assemblea Catòlica, doncs, que tenia uns protocols, i les reunions eren totes clandestines, es convocava d'unes maneres pretesament segures i tal, però va haver-hi un moment que aquestes precaucions de seguretat no van funcionar i la policia va detenir 113 persones. 113 persones que després dels interrogatoris a comissaria es van passar un mes a la presó, les dones a la presó de la Trinitat, els homes a la presó Mina. I aleshores resulta que dintre d'aquestes 113 persones, dos d'aquestes 113 persones eren components del grup de treball. I aleshores els que no estaven dintre la presó van fer una sèrie de treballs relacionats amb això. I aquest treball és una publicació que té 33 o 34 pàgines, que les podeu veure aquí, a baix podeu veure una pàgina ampliada, que són els recorreguts, llegir els recorreguts que van fer quan van ser detinguts els homes i les dones del Servei de Catalunya, que aquests recorreguts eren els següents, de l'església on es van reunir, que era Santa Maria Mitjancera, de Barcelona, fins a comissaria, i de la comissaria fins a la presó. I aleshores aquestes lectures es van fer de diferent manera. Unes eren a través del marcador del quilometratge d'una moto, que podeu veure aquí, que en aquest detall, no? Altres eren fent una lectura en el mapa, comparant-la amb les mides de la mapa, després ja veurem una fotografia ampliada, o bé fent una lectura del mapa amb un aparell, que no recordo ara el nom, que feien servir els delineants, que eren per mesurar la distància entre dos punts. Són unes rodetes que es passen, o es passaven, ara tot això amb els ordinadors ha quedat obsolet, però en un plano de paper, entre dos punts, tu passaves aquesta rodeta i deia quants centímetres hi havia d'un punt a l'altre, i amb l'escala, etc. Val? I aquest és un dels treballs. Aleshores, esclar, aquests treballs tenien una càrrega d'indexicalment, o la paraula és complicada, indexicalitat extrema, perquè, esclar, això era una publicació que es va posar en el Col·legi de Predadors perquè es venia tota la publicació, és a dir, tots els originals fets, era una publicació de 36 pàgines que es posava a la venda i es venia el preu de cost del treball de la persona que ho va fer, que era un dels components del grup, i aleshores el que es proposava era que el preu de venda, que era una part per cobrir les despeses d'elaboració dels originals, i l'altra part era per donar diners a les institucions i associacions que es preocupaven dels presos polítics, de la defensa d'aquests empresonats, etc. Bé, això no va tenir comprador i aquesta publicació existeix, l'ha fet possible ara el rei de Sofia quan va presentar la col·lecció dels anys 70, i va fer la publicació, o sigui que a Reina Sofia hi ha uns quants exemplars d'aquesta publicació.
Ah, llavors, esclar, hi havia el següent problema. Quina relació de semblança hi havia entre aquest tipus de treball i els fets reals? Esclar, això era, hem de pensar que era un treball fet sota la clandestinitat, que seria, per dir-ho d'una manera ràpida, seria de llegir entre línies, i això era una mica el paper també de la premsa, o sigui, la premsa informava, la premsa deia que havien detingut a 113 persones. Però esclar, no podien, en una església de Barcelona són 113 persones que estaven reunides en una església i han passat a la presó moderna i tal. Però esclar, no podien tampoc, o no se'ls permetia dir per què, ni tal, però tothom entenia perquè aquestes 113 persones havien estat a la presó en aquell moment. Està molt fàcil dir posar 113 persones de cop. 113 persones que aquí hi eren, aquestes persones eren arquitectes, músics, aparelladors, obrers de la SER, etc. Els representants d'aquestes institucions que anaven a la reunió de coordinació. I aleshores ja veurem. Més endavant, el grup de treball va fer un altre projecte que era relacionat amb aquest mateix fet, que es donava el llistat de les professions de les 113 persones, etc. Quan aquestes 113 persones, les edats, etc. Tot per adonar d'aquesta situació anòmala, que era que 113 demòcrates de cop semblava la presó. Dintre d'aquesta mateixa tipologia, podem posar doncs, la pel·lícula que hem vist a baix, que repeteixo, no està sonoritzada, no està muntada, i que no hi són tampoc tots els treballs que estaven previstos per les raons aquestes mateixes, de que era molt difícil guardar una pel·lícula anormal durant aquest període de temps. Aleshores, el que va quedar són el que es veu abans, no? Que és, en aquests dos fotogrames, doncs un és de la peça de Francesc Calat, la superior, i la inferior és de Carles Santos, que toca un preludi, bueno, no toca un preludi, sinó que fa tots els moviments d'un preludi de Chopin amb fotografies, disposant de manera exacta i precisa cada un d'aquests moviments. O sigui, és un treball 100% conceptual. Bé. Compromís. O sigui, està molt clar que el grup de treball va ser un bon representant del que es pot entendre per art compromès, per engagement en l'art, que és a base d'assumir un projecte polític que estava destinat a l'inici d'una transició, però no sabia com passaria ni de quina forma seria, etc. I aleshores el grup de treball es va comprometre amb aquest això. I per exemple, un dels compromisos més representatius era que per recollir fons, o sigui, aquí veieu el peu, que diu solidaritat amb el moviment obrer, 14 d'abril 1973,
sigui, era que aprofitant determinades dates històriques, 14 d'abril és el dia de la proclamació de la Segona República, i aleshores els artistes, no solament el grup de treball, sinó molts artistes, pintors, escultors, feien un cartell que es reproduïa, es venia a un preu polític i del que es recollien aquests diners anaven per la solidaritat amb el moviment obrer. Què vol dir la solidaritat amb el moviment obrer? Pues, molts dels obrers que tenien activitat sindical eren castigats, eren multats i els donaven un mes de festa sense cobrar, etc. I aleshores això els despedien dels treballs i aleshores aquest fons de solidaritat servia per poder pal·liar una mica els efectes d'aquesta història. Aleshores, aquest treball que estem veient en pantalla, doncs això és un pòster de 50 per 70, o sigui, un pòster gran, i bé, jo diria que és un típica proposta conceptual, és a dir, és agafar el diccionari de Pompeu Fabra i reproduir aquests tres mots: repressió, repressiu, repressiva, repressor, repressor. No? Amb aquest sentit figurat de que tothom entenia aquest referies, perquè constantment aquests anys les activitats polítiques, inclús les sindicals, inclús les cíviques, eren reprimides. Bé, una altra tipologia seria intervenció-ocupació. Quan dic tipologies de treball, em refereixo a models de treballar propis de la plàstica i que no es donaven en aquests moments, i que el grup de treball, en part per mimetisme del conceptual anglosaxó d'Anglaterra, dels Estats Units, d'Alemanya, portava a Catalunya, a Espanya. En aquesta nòmina de 20 noms, doncs ben bé 6 o 7 feien estades llargues a l'estranger o com Muntadas i Torres estaven pràcticament sempre fora a l'estranger, etc. I ens creuàvem informació, donàvem informació, etc. I aleshores aquesta tipologia d'ocupació va afavorir que una revista que en aquell moment es publicava, que es deia Qüestions d'Art, ens permetés fer un número a la nostra manera, sense posar-hi ells cap altre condicionant que els 3 o 4 anuncis que tenien compromesos, que sortien tots els que estaven previstos a la publicitat. I aleshores aquí veiem la coberta, en la que la coberta es fa un històric des de l'any 31 fins a l'any 67 de totes les revistes que hi van haver des de l'any 31 fins al 67 de l'art català. Revistes publicades en català sobre art, no? I que l'única que persistia en aquell moment era Qüestions d'Art. I nosaltres vam elaborar tot un número, que era el número 28 de l'any 74. I aleshores, dintre del contingut d'aquest número, doncs hi havia treballs individuals i un treball col·lectiu que va ser enviar part dels textos que el grup de treball havia elaborat, enviar-ho a tots els crítics que estaven col·legiats
tota la crítica d'art d'Espanya, era un tema, una trentena de crítics, de Barcelona, Madrid, etc. I van demanar-los que fessin un judici crític sobre aquells textos que venien i van rebre de l'ordre d'unes 5 o 6 respostes que estaven publicades dintre, o estan publicades dintre d'aquest número. En aquest número es pot consultar el MACBA i el MACBA i el REMS. Bé, una altra tipologia de treball era, era la informació, o sigui, era organitzar, coordinar, gestionar la informació, informació artística. Aquí, en aquesta fotografia, veiem en una aula de la Universitat Catalana d'Estiu, de Prada de Conflent, que és, bueno, que en francès es diu Prades, amb una S, que és a prop de Ceret i a prop de Perpinyà, que cada any, encara ara, se celebra una universitat que es diu una universitat d'estiu, que es diu Universitat Catalana d'Estiu. Nosaltres vam ser convidats, el grup de treball va ser convidat a la cinquena edició, l'any 73. I aleshores ens van encedir una aula. Aquestes trobades d'aquesta universitat s'organitza en un liceu del poble de Prada, que és on Prada és conegut, Prada és, en francès s'escriu E-S, Prada, és conegut perquè va viure en Sèrie molts anys, poques anys. I hi ha un festival de música que ara es convoca, que és el festival de música de Prades, ara es diu Pau Casals, que té una certa renom internacional. I aleshores en aquest liceu, que està tancat per vacances, s'obria 15 dies per fer la Universitat Catalana d'Estiu, i aleshores ens van cedir una aula per poder posar la nostra informació i tal, i com podeu veure, estava tot ple de dossiers, de papers, de revistes, de treballs. Això que veiem al fons, això són treballs de cada un de nosaltres, etc. Bé, dintre d'aquest salón de ballos, aquestes mostres informatives, una altra d'elles era a Terrassa, que era el novembre de l'any 73, en la qual es repetia sempre aquesta disposició i es projectaven pel·lícules, es presentaven catàlegs i llibres d'art, es mostraven treballs dels elements del grup i els treballs col·lectius del grup, i aquí no es veu bé en aquest moment, però a totes elles hi havia una fotocopiadora. I era un element clau perquè aquesta fotocopiadora servia perquè la gent que s'interessava podia fotocopiar-se informació. I aquesta era una de les característiques d'aquesta informació, d'aquesta tipologia artística inexistent abans de l'art conceptual, que és informació, com ho dèiem abans, del que és documentació, o com hem dit abans, ocupació, o com hem dit, compromís. Bé, aquests fotogrames que estem veient aquí corresponen a recorreguts, o sigui, us he dit que es va marcar en el plànol el camí que havien seguit els detinguts i aleshores es feia una mesura comparant el tamany amb un mà. No? Aquesta disseminació era, bueno, expedir, intercanviar, seguint aquesta idea de la informació,
disseminada aquesta informació. I aleshores això, fixeu-vos que aquí, a la part superior, i diu, tramesa de grup de treball, això era un segell que ho posava, això era una fotocòpia d'un dels originals de, que havíem venut, de recorregut, i aleshores ho enviàvem, fèiem una tramesa postal amb això. Era això mail art, era art per correu? No, era disseminació. O sigui, no era l'art per correu, és el sol fet d'enviar el sistema postal, el mail art o l'art per correu és fer servir el sistema postal com a agent de distribució de l'obra. En canvi aquí nosaltres era per disseminar, per difondre l'existència del col·lectiu i l'existència del treball fet al voltant d'aquest col·lectiu. Bé, en el catàleg, que es pot consultar, bueno,
pots consultar el Mas, jo tenia un exemplar, però també a les hemeroteques. Al Qatar hi havia dues pàgines en blanc i deia el grup de treball ens ha avisat que no pot participar. I aleshores, bueno, això ja cridava l'atenció moltíssim. Després també, no, en aquesta inauguració, estaven convidats els ambaixadors dels diferents països que estaven representats i a l'ambaixador espanyol no ho van convidar. Aleshores, bé, una mica perquè veieu la disposició que hi havia en sectors artístics com a França, no? Que estaven sensibilitzats molt per la qüestió, per el tema. Bé, aquí, a la fotografia gran és una de les vegades que s'ha exhibit aquest treball en el banc, que és la vitrina amb els exemplars i els plafons. I aquí un detall de dos plafons. O sigui, un és un treball sobre la iconografia de Puig Antic, com es deia el nom de pila de Puig Antic, que va ser mort en el Garrot Escanyat, a la Zona Model de Barcelona. I aquestes són diferents tractaments iconogràfics. Aquí podeu veure una imatge del Garrot i una altra, com apareixia iconogràficament el personatge en la premsa clandestina. I aquí és un anàlisi lingüístic dels noms de les revistes clandestines, Horitzons, Treballs, etc. Tot una sèrie de... tot un estudi que aquí val a dir que és un treball que es va fer en coordinació amb el Departament d'Història de la Universitat de Barcelona, que tenien, jugant-se una mica el físic no ho sé, però jugant-se el prestigi i tal, col·leccionaven, guardaven la premsa clandestina, ens la van deixar consultar i ens van posar en contacte amb especialistes que són els que van elaborar aquests diferents plafons. Bueno, aquí la pregunta és dir, bueno, el grup de treball va respondre a una urgència col·lectiva? O sigui, dit d'una forma així, una mica brusca, era necessari fer tot això? Tot això va contribuir a alguna cosa? No sé, jo penso que és interessant, que va ser interessant i inclús important que hi hagués aquest col·lectiu molt heterogeni, que torna a repetir, reunia cineastes, músics, pintors, etc. En una vintena, i que s'aconseguissin fer de l'obra d'una trentena de textos i d'un 14-15 treballs del tipus que us he presentat. No? Aleshores, bueno, jo crec que... Jo sí que tinc la meva... Per descomptat, tinc la meva opinió aquí, encara que la meva opinió no és massa... no és gens neutra, perquè... Bueno, jo en aquesta vintena, doncs, jo era un d'ells. Jo crec que va servir per sensibilitzar el sector, i aquest era un dels nostres interessos, sensibilitzar el sector. En l'Institut Alemany de Barcelona, que així es deia en aquella època, després va recuperar el nom de Goethe-Institut, a vegades eren 50 persones reunits, o sigui, reuníem després gent, escriptors, gent de teatre,
parlar del paper de la praxis artística en una situació com la que es trobava. No? Jo crec que serveix per això. I després també penso que ha jugat un paper important en la presentació d'aquestes tipologies que us he estat comentant, que eren inexistents en aquest moment. O sigui, ara moltes d'aquestes tipologies, bueno, les proves, arribant a l'aeroport de Palma, hi ha un treball en una d'aquestes cadenes interminables, hi ha un treball venint cap aquí a l'esquerra, que és tota una documentació amb uns plafons embarcats, que dius, val? Bueno, no és que el meu treball hagi fet res, però simplement, vull dir, no existia aquest tipus de, en aquell moment, aquest tipus de praxis artístiques, no? I aleshores això ha fet evolucionar. Una altra cosa que cal dir és que no és el meu cas concret, però del grup, d'aquesta vintena del grup de treballs, 5-6 han seguit un treball de les arts plàstiques, Francesc Torres, Antoni Montades, Jordi Benito, Francesc Abad, etc. Han seguit, no cal dir Pere Portavella, no cal dir Carles Santos, etc. No? Dorotea Cels, que ha tingut a París una continuïtat amb el seu treball, etc. Aleshores, bueno, tot això és un episodi dintre de la història de l'art del segle XX de Catalunya i Espanya. Bé, una mica com fan els... com s'acostumen a fer les publicacions franceses, sempre les llibres universitats que diuen per saber més, si vols ser, per saber més coses. Vols per saber més coses, bueno, jo voldria aquí, i sempre que tinc ocasió ho faig, agrair molt al MACBA el tractament que ha fet envers el fons del grup de treball, que l'ha digitalitzat tot, que l'ha organitzat tot i que l'ha fet una documentació que està en el web, això és una imatge, una fotografia de la web del MACBA, i que, diguem, serveixen per difondre una mica, bueno, per això aquí també hi ha un treball del grup, no?, que baixa l'exposició de la productivitat 2.0. I aleshores, ja a més, veureu que cada una de les obres està comentat el currículum del grup, etc. etc. Bé, un altre lloc per saber-ne més és entrar també a la col·lecció de la Reina Sofia. O sigui, a la col·lecció de la Reina Sofia hi ha, bueno, per exemple, veieu que aquí està documentada el film col·lectiu. O sigui, aquí. Tenen una còpia. Això són uns acords que hi ha hagut entre MACBA i Reina Sofia. No? I després ja, anant més en concret, aquesta és una, encara us la, a veure si en surt o us la podeu presentar en directe, una web específica que està funcionant fa uns mesos. Hi havia entrat gent d'aquesta fanera i havien canviat tot, havien posat tot de cap per avall. Encara hi ha alguns textos que estan esbiaixats i tal, ho estem refent. O sigui, havien sigut objecte de pirateria, això sempre és interessant. I aleshores és el fruit d'un grup de recerca acadèmic de la Universitat de Barcelona, de la...
Württemberg. Württemberg és Montferrand de Stuttgart i un centre cultural de Budapest. I vam tenir un projecte europeu bastant ben dotat que va fer possible tenir reunions, va fer possible muntar aquest arxiu i base de dades i web, que ara us mostraré, i va ser el desencadenant d'un fenomen que no sé si ho coneixeu, que es diu conceptualisme del sud, que va ser un moviment que encara existeix, que principalment a Llatinoamèrica, que és sortir el pas d'aquesta creença de que el conceptual és una cosa dels anglesos i dels americans, que, etc., que per demostrar que hi ha al sud també han tingut conceptualismes i potentíssim, i que tot està inspirat, val a dir que aquest projecte Vivid Radical Memory també està inspirat en una exposició que es va fer als Estats Units i que va recórrer diversos llocs de Nova York, Miami i no sé on més, que es deia Global Conceptualism. I pretenia i va aconseguir en part donar informació d'art conceptual no solament nord-americà i nord-europeu, sinó de l'est, del sud, d'Europa, de Llatinoamèrica, de la Xina, etc. A veure... aquí tenim la web en directe, és Vivid Radical Memory, així és com es deia el projecte, i bueno, ja està ordenat per produccions, per autories, per documents, hi ha un glossari, tots els termes estan definits, etc. I d'aquests termes, no sé, agafes un terme que diu apropiació, per exemple, i aleshores et diu quines obres poden ser qualificades amb la tipologia d'apropiació, no? Que, per exemple, aquí veig que hi ha la informació d'una exposició que va fer la Pilar Marcenisses, que va coordinar, que es deia Idees i actituds entorn de l'art conceptual a Catalunya l'any 1964-1980, que després va originar un llibre que ha sortit fa poc, i aleshores aquí tens la fitxa del llibre, tens la referència bibliogràfica de la Pilar Marcenisses, etc. O sigui, va ser un treball d'un any, un any complet, 2006, i que es van fer les trobades a Barcelona, a Stuttgart i a Budapest, complint aquesta normativa de les ajudes europees que, com a mínim, tens de tenir tres diferents països de la Unió Europea per poder aconseguir un suport, que és el que vam aconseguir. I bueno, aquí hi ha imatges de les reunions que vam fer. Bueno, aquí hi ha, etc. Els autors, per exemple, si anem a Isidoro Alcàrcel, ara si anem al grup de treball, bueno, apareix aquí, que és una versió, una fotografia del mateix moment que s'ha fet servir per promocionar aquest acte, que és Simon Marchand, aquest de la bona coberta de Sergio, aquest és el Carles Santos, que tenia problemes amb la visió, s'havia de posar les ulleres així, per veure de lluny havia de posar les ulleres així, i aquest és el Francesc Abad. Això és 1974, a l'Institut Alemany de Madrid.